L'alcalde de Santa Pau, Pep Company, ja ha signat la compra-venda del terreny on s'instal·larà definitivament la torre de telecomunicacions al veïnat de la Cot. Aquest equipament hauria de resoldre definitivament la manca de cobertura de telefonia mòbil que pateixen les persones i empreses d'aquesta zona. Anem fent els passos, moltes vegades més lents dels que voldríem, per temes administratius, de tràmit administratius i de burocràcia, que és el que ens pertoca. Tenim signat, fa uns dies vam anar a signar la compra-venda del terreny, que això era un pas important. A partir d'aquí tenim l'exposició al públic el projecte, i que crec que finalitza el dia 23 de març, i l'idea és que tan bon punt finalitzi l'exposició del projecte, si no hi ha cap contratemps nou, poder anar per licitar l'obra, i a mi m'agradaria, doncs, abans de finalitzar aquest mes de març, que l'obra ja estigués licitada, donar un termini de temps perquè les empreses presentin projectes, la mesa de valoració que faci les valoracions oportunes, i poder, doncs, anar per adjudicar i construir aquesta torre de telecomunicacions quan abans millor, perquè ja anem un any i mig tard.